jo crec que tots els presents ens han fet una pregunta. Al final, per què ha tancat Ràdio i Televisió Valenciana? Una pregunta interessant, no? Hi ha respostes provisionals, perquè com que no saps, no estic en la pell del senyor Fabra, doncs no ho sé exactament, no? Hi ha unes respostes que tenen que veure amb una reacció visceral, autoritària, davant un ero que els havia fet, que ho havien fet molt malament, evidentment. Altres, per contra, fan pensar que era una decisió molt pensada des de feia molt de temps. Jo vull quedar-me amb una frase que va fer Rosa Vidal, que per cert tenim el gust de tindre-la així entre nosaltres, quan vaig ir de la reunió amb el senyor Fabra i va dir una frase que em va quedar gelat. Va dir, és que abans de mi el senyor Fabra li ho ha dit a Pedro J. Ramírez. I aquesta frase ha passat desapercebuda, però clar, diu molt de lo que estava avançant. És a dir, el senyor Fabra s'ha comportat com un polític del qual tenim desgraciadament en aquest país una gran tradició, que ve del segle XIX, de la conformació de l'estat liberal, del senyor Marquès de Campo, el líder de la burgesia emergent, que es tractava de lo següent. Jo t'ho fas fàcil, ara deixa'm fer el negoci a mi, deixa'm fer el negoci i tu fas fàcil, jo no te poso en qüestió res, etc. En aquest cas concret, traduït al segle XXI, significa el PP vol la recentralització, vol acabar les autonomies. Quin és el símbol, un dels símbols més clars de les autonomies? Sobretot si tenen llengua pròpia. La televisió, comencem per ahir, que és el més impactant. Però és que, a més, no és només això. És que, a banda de fer-li el caldo gros a un partit recentralista, fa el caldo gros als negocis associats a aquest munt d'interessos. Perquè Madrid, quan diguem Madrid sabem el que estem parlant, no és política només, és política i economia. Són interessos econòmics que fan de la centralització i de la recentralització una recapitalització del seu poder econòmic, en un espai que es diu Espanya. I per tant, que el senyor Pedro J. Ramírez i tota la patulella de gent que està al voltant d'això estigui assabentat vol dir que hi havia uns vincles molt importants d'interessos compartits o compartibles. Jo t'arreglaré el pastisset en València, diríem, que ve de la mà, insistís, de la lectura política d'això. I això, torno a repetir, desgraciadament, en la dreta valenciana té una llarga tradició que ve insistís del Marquès de Campo, que era el líder de la burgesia emergent valenciana del segle XIX. La segona pregunta, calia estructurar Ràdio i Televisió Valenciana? Naturalment. És que estem per els serveis públics i el servei informatiu, un servei públic bàsic, no pegant de vista, sempre parlem de la sanitat, de l'educació i parlem del servei social. Efectivament, són bàsics, però la informació també. En una societat avançada del segle XXI, la informació és un servei bàsic. Que tu pots fer concessions com facin les autopistes per a que algun... Sí, però és un servei bàsic. És un servei bàsic, per tant, els poders públics, en la línia que ha llegit Pep de la llei, ho han d'assegurar. Per tant, soc el primer que un servei bàsic, com li diria si estiguérem parlant de sanitat o estiguérem parlant d'educació, d'universitat, etc., s'ha de fer l'esforç perquè aquest servei bàsic sigui eficient, evidentment. Hi ha que fer el que siga per ser eficient, entre altres coses perquè per ell mateix ha de ser eficient, però és que a més és que vull llevar l'excusa a la gent que busca en la ineficiència suposada dels serveis públics la privatització de la sanitat, de l'educació, de lo que sigui. Per tant, reestructuració, remodelació, el que vulgueu, evidentment, acabar amb una plantilla triplicada per interessos espuris del partit governant dels últims anys, per suposat, però no només això, sinó remodelar moltes altres coses. Per tant, a aquestes dues o tres preguntes, cal fer front a elles, però també n'hi ha més coses. Què ha significat, des del punt de vista econòmic, el tancament de Ràdio i Televisió Valenciana? Ha significat l'ERO més important o dels més importants de la història democràtica d'aquest país. Potser hi hauria un ERO
que és el de siderúrgia del Mediterrani en els anys 80, que segurament s'aproximarà. Però des del punt de vista de l'impacte sobre el mercat laboral valencià ha estat un ero increïble. En una situació desesperada des del punt de vista del mercat laboral, tot sigui dit de pas. No estem tirant flors i violes. Estem parlant d'una economia, d'una societat que té 2 punts i mig més d'atur que la mitjana espanyola. Hem tocat quasi el 30% d'atur. Això només és comparable a Grècia, el que estava passant així. Amb una societat que s'ha empobrit en els últims 15 anys, que estàvem a meitat dels 90 en el 100% de la renta per càpita espanyola, 100% de la renta per càpita espanyola, i ara estem en el 14 punts per baix, estem al 76%, estem parlant en 86%, estem parlant d'una caiguda de la pobresa, malgrat el festival d'events i contraevents, etc., que me porta a fer una altra reflexió. La demagògia que el president de la Generalitat ha plantejat aquest tancament com a, diríem, suposava ventilar-se. En concret, el senyor Siscar va acabar a dir que ens podrien construir, amb el que haguera costat l'acompliment de la sentència, 57 col·legis i 60 centres de salut. És una demagògia barata, per raons òbvies, perquè, evidentment, això els economistes anomenen el cost d'oportunitat. Però jo me preguntaria, aquest és el mateix partit que mentre estàvem baixant del 100% al 86%, és a dir, que ens empobrien respecte d'Espanya, no respecte d'Europa, respecte d'Espanya. Estava fent fórmules 1, fórmules 2, fórmules 3, Amèriques Cups, no sé què. Este és el mateix partit que parla de cost d'oportunitat i parla de coses que se podien fer. És el mateix o és un altre? És que no m'acaba d'aclarir. És a dir, comprovat, perquè les estadístiques se publiquen anualment en l'Institut Nacional d'Estadística, que s'estàvem empobrint, que aquest no era el model econòmic, i continuàvem fent el mateix, perquè se podia haver equivocat els 2 primers anys, o els 3 primers anys, però és que no són 2 o 3 primers anys, és que han continuat. Per tant, ficar sobre l'espill aquest tipus d'actuacions és molt important, sobretot per a un concepte revolucionari, perdoneu que us ho digui, que és el concepte cost-oportunitat. Què deixes de fer per fer una altra cosa, sobretot amb els diners de tots, amb els diners públics. Dit això, ha sigut tot una xapussa, com podeu imaginar-vos, cada dia donaven unes xifres sobre el que costaria, sobre el que deixaria de costar. Jo l'únic que sé és això, que estem davant d'una decisió que té poc d'econòmic, perquè les xifres que jo manejo, i ara no mos barejaré, no m'eixen a mi, les xifres que estan donant i contradonant el govern de la Generalitat de lo que significaria el cost de tancament front al cost de la pervivència no m'eixen a mi. Estic més prop del que diu el comitè d'empresa, que diu que el tancament podia estar entre 88 a 95 milions i la continuació podria estar sobre 76 milions, amb la qual cosa no m'eix la raó econòmica. Però és que, a més, en la Facultat d'Economia la gent treballa sobre coses molt interessants. Un dels nostres millors experts en economia de la creativitat i economia de la cultura, que és Pau Raussell, ha fet un treball molt bonic. Me l'ha passat este matí perquè sabia que anava a vindre així i jo li ho he agraït. Hi ha una cosa, un exercici, que no és un exercici acadèmic, és un exercici que fica, és una aproximació valorativa molt interessant de tot això, que és el que se diu valoració contingent. Què vol dir valoració contingent? Vol dir quan tu ofertes una cosa, la gent potencialment usuària com ho valora, quan ho valora. Tu pots fer una aproximació, hi ha una metodologia, i sia que la valoració contingent de Radiotelevisió Valenciana era entre 622 milions i 394 en el pitjor de les situacions. La banda era molt ampla, evidentment, però estava molt per damunt de totes les altres xifres de tancament, etc. És a dir, que el càlcul de la valoració contingent de la Radiotelevisió Valenciana per als valencians i les valencianes, per a la gent potencialment televident, era infinitament molt més important que les xifres que estan aportant. Era històric, però tan important com això o més és l'impacte sobre el model productiu. Fixeu-vos, no és l'efecte indirecte, no és l'efecte directe, és l'efecte indirecte. El 95% de la indústria audiovisual valenciana pot anar al carrer. 120 empreses, 3.000 treballadors, tot això diríem que és un efecte
indirecte immediat, però hi ha un efecte induït molt més important que tot això, que és en el model productiu del segle XXI, aquell model productiu que no se pot assentar sobre activitats productives, diríem, basades en un ús intensiu del treball no qualificat. Això s'ha acabat. S'ha acabat. El nou model productiu, els serveis avançats, juguen un paper neuràlgic, és a dir, ha de ser una revolució permanent per a crear economies d'innovació per al conjunt del sistema econòmic. La indústria audiovisual és una peça clau en este món dels serveis avançats, perquè generen, en els estudis, els papers que estem fent en la universitat, tot el tema que té a veure amb l'economia de la creativitat, tema fonamental en el segle XXI. Tot això se'n va a Norris. Vosaltres sabeu la barbaritat? Què està pensant el govern de la Generalitat? En tornar al model productiu fracassat dels últims anys? Està visualitzant amb estratègies a llarg termini de quina economia s'ha de fomentar? Quins sectors s'han de fomentar? És molt greu el que estic dient jo. És molt greu, perquè això afecta al paper que podem jugar en un món globalitzat, que no serveix la manera de competir d'abans, quan eren a la perifèria del món avançat. Ara això ho fan en Europa Oriental i en Àsia, etc. En fi, no vull allargar-me. Jo sí que volia dir-vos que les xifres que s'han tret, l'altre dia vam fer un debat en la facultat i van treure unes xifres molt interessants. Per exemple, el que pot costar a Radio Televisió Valenciana per habitant, que donava un nivell de 12 euros, de 12 unitats monetàries, quan a Alemanya està en 90 i en Anglaterra està en 70. Estem parlant d'unes magnituds bastant diferents. Una altra qüestió, fixeu-vos que estic evitant, i m'estic mossegant la llengua, m'estic evitant de parlar com a ciutadà indignat front a un dels pocs elements cohesionadors del meu país i capaços de fer perviure la meva llengua destrossada i malmesa per la història en els últims 300 anys. No estic parlant d'això i m'estic mossegant la llengua. Estic parlant com a economista. És terrible la situació, el que hi ha darrere, o incapacitat, o la indolència, o el que no pensen, o el sucursalisme barato de servir al senyor que està en Madrid, als Pedro J. Ramírez de Torn, està per damunt dels interessos dels nostres fills i els fills dels nostres fills. És que és molt bèstia. I és això el que jo, ficant-me la xaqueta d'economista, he volgut dir esta nit així. Moltes gràcies.